Parlem de residus. Situem-nos. És el maig del 2015, eleccions municipals. IPS-CUP entra a govern i agafa la regidoria d'Entorn Natural i Medi Ambient. Obrim la porta de l'armari de recollida i tractament de residus municipals i... dispersió de contractes, descontrol sobre les empreses contractades, falta de seguiment i de gestió, buits en la recollida del tipus «això a mi no em toca», no hi ha ordenança de residus, absència de campanyes d'educació ambiental en relació als residus i gran part dels residus no separen o no se'n pot treure un rendiment que beneficia l'Ajuntament i el medi ambient. Davant d'aquest desori hi havia dues opcions. A la pilota dels residus li clavem cossa endavant i qui dies passa anys empeny? O agafem el bou per les banyes per aturar aquest problema que ens esclafarà abans que sigui massa tard. Clavar coses endavant. Els problemes no és la nostra manera de treballar. Es marquen 3 objectius que seran els pilars de les decisions en els 4 anys de treball. Primer pilar, convertir el residu en recurs. Vol dir que el residu es pot reaprofitar. Cada residu cal descomposar-lo. Recuperar les matèries primeres que es tornaran a utilitzar per fabricar nous productes que els ciutadans consumiran i que caldrà que tornin a llançar selectivament. I en traurem un retorn econòmic, que va a l'Ajuntament. Segon pilar, incrementar la recollida selectiva, encaminant totes les accions a que el ciutadà participi en la correcta separació dels residus. Aquest sistema de tot allà mateix no beneficia ni al ciutadà, ni a l'Ajuntament, ni al medi ambient. Cada residu ha d'anar al seu contenidor. I què s'ha fet per assolir aquests dos objectius? El 2016 establim per primer cop mesures de fiscalitat ambiental. És a dir, per incentivar la reducció de residus es promou la bonificació per l'ús de la deixalleria. Usar la deixalleria vol dir bonificació. Entre 2016 i 2017 es redacta i aprova l'ordenança de residus, que encara que sembli mentida, a Salt no en teníem. El 2017 es porta a terme una auditoria tècnica de les necessitats de la recollida de residus i el mateix any s'elabora un estudi econòmic sobre la recollida de residus, neteja viària i deixalleria de Salt. De l'auditoria tècnica en traiem les necessitats i de l'estudi econòmic la viabilitat econòmica. D'aquí en surt l'elaboració i posada en marxa del nou contracte de recollida de residus i neteja viària, que posa fi a la dispersió de contractes, que dificultava el control sobre les empreses contractades, que unifica els serveis, que incorpora una empresa que fa el seguiment dels serveis, que incorpora la recuperació de la gestió de la deixalleria abans en mans del Consell Comarcal. És a dir, acabem amb la dispersió de contractes, el descontrol sobre les empreses, la falta de seguiment, els buits en la recollida, es crea l'ordenança de residus i s'incentiva la separació de residus i se'n treu un benefici econòmic. Per tant, més eficiència, més eficàcia i més ordre. I encara més, s'han renovat 500 contenidors aeris i soterrats. Illes completes. Totes les illes de cases tenen tots els tipus de fraccions.
Recollida comercial individual de cartró i vidre. El cartró recollit és de més qualitat, per tant, més retorn, i s'evita la saturació dels contenidors del carrer. Reorganització dels gestors secundaris. Qui gestionarà el nostre residu és de proximitat. El trajecte és més curt i, per tant, més eficient, i s'aconsegueix que la deixalleria mòbil estigui 2 dies, els dimecres i els divendres, dies de mercat, amb una persona que atén. I arribem al tercer pilar, la corresponsabilitat ciutadana. Aconseguir que la ciutadania se sàpiga corresponsable i conscient dels reptes a nivell local i global en relació als residus. I per això s'han implementat 3 programes d'educació ambiental. La campanya Assalt les 4 R's, la campanya Supergironès i la campanya Assalt Reciclem. I amb aquestes campanyes aconseguim que la ciutadania es faci conscient de la importància dels residus.